quin començament! Fa quatre dies n'eren quatre gats i observeu i guaiteu, mireu-se, mireu endavant i darrere. Quin part ha tingut la gata? Quatre gats? Quin part ha tingut la gata? Passeu i ocupeu la nostra plaça, esta plaça és nostra! El punt de trobada de tota la gent que hem tingut des de totes les comarques del País Valencià. Passeu, perquè hem d'ajuntar-nos més encara. Hem de fer una pinya ben gran, perquè som nosaltres, la gent de a peu, la ciutadania, qui ha de participar per dret en la presa de decisions per aprovar qualsevol llei o projecte que ens afecte. També, evidentment, amb els projectes urbanístics i d'infraestructures. Estic gravant. Però el que no sabeu quina mena de ciutadans ocupen les primeres files en aquestes decisions? Ah, no ho sabeu? Són promotors, amics de certs polítics, responsables públics i amics beneficiaris de promotors. Tot un contuberni. Sí, promotors i especuladors han conformat els seus grups de pressió. Ells es diuen lobbies, en anglès. Fixeu-vos, lobbies, quin nom. Sí, en efecte, són lobbies.